La campanya de Nadal en calendars motors i ho fa sumant personal a les plantilles. Segons les previsions de Randstad, a les Balears s'assignaran més de 9.400 contractes per Nadal, un 12% més que l'any passat. Les xifres d'ADECO rebaixen l'augment de contractacions al 7% i xifren en 5.300 els contractes signats a les illes entre novembre i gener. Se nota una ralentització un poc, perquè l'any passat estàvem en un 8%, enguany estem en un 7,3% nacional, ara en Balears un 7%, però hi haurà la contractació serà de contractes un poc més llargs que abarcaran fins a gener, febrer. La campanya arranca el 29 de novembre amb el Black Friday i s'allargarà fins al final de les rebaixes de gener. Els perfils més demandats són atenció al client i personal d'empaquetatge i de transport. Les empreses ja han començat a contractar. Sobretot són venedors que estan en departaments que tenen un poc a veure amb el Nadal, amb el regal, no? Per exemple, tot el tema de juguetes, tot el tema de complements de moda, tot alimentació. Distribució, logística, hostaleria i comerç seran els sectors que més contractaran per Nadal. El petit comerç també tenen bones expectatives de cara a la temporada. La roba, llibres, música, petit electrodomèstic, electrònica, tot això pujarà. Esperem que aquest mes de novembre i desembre, que són fetges importants pel petit comerç, hi hagi alegria i se pugui transformar en puestos de fer feina. Segons les previsions, un de cada quatre contractes que comencen per Nadal esdevenen indefinits al llarg de l'any.